la sardana de punts lliures. En el grup B, en el pot número 1, Timoniers. En el pot número 2, Escarlata. En el grup A, en el pot número 1, Dos i Fer. En el número 2, Escol Espígol. En el pot 3, Guspira. I en el pot número 4, Somnis del Pla. Molt bé, totes elles ens interpretaran la següent sardana que porta per títol Batecs del Poble i és d'Enric Riera. Per tant, ara estic colles preparades, agafeu-vos de les mans, demanem també silenci a la gent que ens acompanya avui. És de 5 tirades, sí? 5 tirades, eh? 5 tirades, Batecs del Poble. Silenci, sisplau. Cobla, vens de Riella, quan vulgueu, endavant.